Vale, bueno, seguim aquí amb Ràdio Clot del Festival Esperanza. És la segona càpsula que fem i aquesta la dediquem a voluntaris, voluntàries, en aquest cas. Tenim aquí a la taula a l'Abril, a la Joana, a l'Eva, a la Lídia i a la Carla. Potser primer estaria bé com fer una mica de presentació, qui, bueno, vull dir, què feu, qui sou, voleu una mica? Super. Sí? Vale, començo jo. Jo sóc l'Eva, jo vaig començar com a voluntària fent torns de 4 hores i ara no sé en quin lío m'he fotut, però ara ja porto uns anys coordinant voluntariat. Mm-hmm. Hola, sóc la... Ai, trec. Ara. Hola, sóc la Lídia i, bueno, com la Eva, vaig començar a fer torns petits. Bueno, vaig començar a descobrir el festival. Després vaig ser voluntària i ara, pues, amb el lío aquest de coordinar una mica les barres. Mm. Jo sóc la Carla, vaig començar a fer ara 5 anys com a voluntària de producció, però també dintre del que és Fundació Esperanza, i ara estic com a la coordinació general del festival. Molt bé. I vosaltres? Jo sóc la Joana i, bueno, he descobert aquest festival aquest any. Em va dir ella de fer aquest voluntariat i, bueno, doncs aquí estem. Com us en vau enterar que existia aquest festival? Jo per ella. Jo per mi mare, la veritat. Em va escriure i em va dir, tu, hi ha un festival del temps. I pues, aquí hem vingut. I què et deia d'aquest festival? Doncs que estava molt guai, que molaria ser voluntàries, que podríem aprendre i experiències noves i superguai. I això. Mm-hmm. Perquè sou de per aquí a la zona, vosaltres en general? Sou de per aquí, Barcelona. Sou de Barcelona. De Terrassa. De Terrassa. De Barcelona també. Nosaltres de Mataró. Uau. I una mica com funciona el voluntariat, o sigui, com s'organitza, com la gent s'ha d'apuntar, com va això? O sigui, hi ha com dos tipus de voluntari, diguéssim, perquè tots són voluntaris, jo també soc voluntària, Lídia és voluntària, Lídia és voluntària, tots els que formem part de l'organització són voluntaris i correm com podem, ens apuntem a tot el que podem, ens reunim quan podem. I després està el tema més que ara us explica l'Eva, que és el voluntariat més dels dies del festival, dels 3 dies del festival, que és un altre tipus de voluntariat. Ells, en general, el que fan són torns de 4 hores i llavors tenen l'accés per la resta del dia, tenen un àpat, tenen certes consumicions i a canvi ells, doncs, ens donen la seva força de treball durant 4 hores. Però bueno, jo crec que s'ho passen bé mentre treballen també, eh? Nosaltres vam haver de fer una enquesta per saber una mica el que voldríem fer i els horaris que podíem estar aquí. I bueno, a partir d'aquí ells intenten organitzar una mica per el que nosaltres volem. Mm-hmm. No sempre es pot, però bueno, nosaltres hem fet el que vam triar. O sigui. I aquesta enquesta com us arriba, diguem-ne? O sigui, és quan... A mi m'han passat el link, la seva mare. Per... És un formulari que tenim a la web, a vegades el pengem a Instagram. Tenim un canal de Telegram també com intern de voluntariat. Mm-hmm. I llavors, pues, per mail, els voluntaris antics també els hi fem arribar i els que estan interessats en participar l'únic que han de fer és apuntar-se. Mm-hmm. I després els diem, doncs mira, t'acceptem. Normalment, fins l'última setmana estem acceptant voluntaris. I s'apunta gent de tot arreu. Bueno, vull dir, ha vingut gent de fora, d'aquí... Bueno, sí. Vull dir... sí, sí. I els voluntaris també tenen accés gratuït al càmping. Vale. Per tant, pues, elles venen de Mataró, però no passa res perquè es queden a dormir aquí i demà es lleven aquí. Mm-hmm. Sí, sí. Això és de puta mare, la veritat, haig de dir. M'agrada molt. Sí. I una mica, havíeu ja fet altres voluntariats? És el primer que heu fet? Bueno, vull dir, havíeu ja col·laborat amb altres voluntariats o és el primer que heu fet així? Fora d'això? Sí. Bueno, sí, però implicant-me menys. Vale. Sí, potser algun voluntariat d'algun acte en concret o d'algun refugi d'animals, alguna cosa d'aquestes, però més no, amb menys implicació, potser. Mm-hmm. Més venint, faig un torn, m'ho passo bé i me'n vaig i ja està bé. Vosaltres ja havíeu fet algun voluntariat o és el primer que feu? No, jo és el primer. Sí? Jo també. També són més joves elles, eh? Sí, sí, sí. Però bueno, aquest rato que heu viscut aquí, què? Bé? Bé, jo he vingut avui el primer dia i bé, superbé, o sigui, l'ambient, tot molt bé, molt guai. Sí. Jo el mateix, l'únic que poder, sapiguent que aquesta nit venien DJs i tal, doncs podríem haver preferit fer el voluntariat durant el matí, així per la nit podríem fer una mica més de gresca, però... Ah, l'any que ve us ho prepareu diferent. M'apunto, m'apunto.
I una mica, tu fa molts, quants anys fa que estic allà? Aquest és el cinquè. És el cinquè. Mirant enrere, sempre ha funcionat així el voluntariat? O ha anat com variant molt? O com... No, la base ha sigut sempre bastant així. El que passa és que any rany intentem afegir alguna cosa que millori una mica i que redueixi l'estrès de... Perquè, clar, l'experiència d'haver vist que coses que no exactament funcionaven prou bé, no? Sí, exactament. Per exemple, com dinamitzar l'arribada de tots els voluntaris el primer dia, que arriben tothom de cop, perquè ha d'arrencar el festival. Els dies abans, quina informació els donem perquè no vinguin a cegues. I com viviu el fet de ser, o sigui, el fet de dir, Valen, vull, crec que amb aquest festival, com viviu el fet de ser voluntariat en si, no? Bueno, de dir, vinc aquí perquè m'estimo això, no? Bueno, vull dir, com ho viviu a nivell personal? Bueno, és molt gratificant perquè saps on va, què és l'esperança, no? Al final és entendre el projecte, és entendre que el que fas és per un bé comú, al final el que recapta de l'esperança va a projectes socials, no? I... Pues si pots posar el teu temps lliure en un projecte que sigui social, pues millor. Llavors és molt dur, perquè és molt dur, si quan fas voluntari 24 hores és molt dur, però al final veus els resultats i dius, hòstia, que guai, no? Val la pena, tornem-hi l'any que ve, no? No aguantaríem tantes hores despertes, no. si no hi creguéssim. I també ho viviu com una manera d'això, de conèixer gent, de teixir xarxa... Clar, exacte, perquè al final les parades que venen, els artesans, les entitats que estan aquí, els grups, tot intentem que sigui d'economia social i amb uns valors molt semblants al que és el Festival Esperança, no? I hòstia, és molt guai perquè fas xarxa amb gent que fora d'aquí no te'n trobaries, no? Mm. I això és... Montem una cosa molt gran que és molt guai, però amb el que et quedes al final, no? Pues amb les voluntàries que estiguin contentes, no? Amb els paradistes que estiguin contents per venir aquí, els grups que venen fent un esforç una mica, no? Hòstia, doncs dius, que guai que tanta gent s'impliqui perquè això pugui ser possible. Mm-hmm. Bueno, i que també mola molt que hi hagi molta varietat d'edats, no? Voluntariat. Bueno, correcte. El voluntariat, crec, no sé per de quina edat, 16 anys poden fer, 14, 16? N'hem tingut de més joves, també. Idealment, a partir de... O sigui, ens agrada que siguin a partir de 18 perquè són com més versàtils, no? Perquè els podem utilitzar tot... Utilitzar. Els podem col·locar tot arreu. Perquè els menors, per exemple, no poden servir alcohol. Clar. Intentem que tampoc estiguin en contacte amb diners per la responsabilitat que és. Però acceptem a gent de totes les edats i tothom té un lloc. Perquè hi ha feines més tranquil·les, hi ha feines que necessiten més força física, hi ha feines que necessiten més concentració. Mm-hmm. Llavors... I el fet aquest, o sigui, torno a insistir en aquest fet com a altruista de dedicar-se a això. Vull dir, com a persones, vull dir... Creieu que us ha canviat alguna cosa? Bueno, vull dir, com de... Que a vegades estem en un moment que dius, uah, si no em paguen no ho faig, no? O si no reu una recompensa econòmica ja no m'hi poso, no? Com ho viviu, això? Bueno, clar, és un temazo, no? Però al final has de creure en el projecte. Yeah. Tu pots... Et recompensa, no? Al final a on va tot això? Perquè yeah. Sí, segurament hi ha molts llocs on pots fer voluntariat, però dices, hòstia, és que esto no... Yeah. ¿Dónde va esto? Me están utilizando, no? Aquí la gent que fa voluntariat com nosaltres, fem un esforç, fico cometes, no? Bueno, la càmera si se'n veu, la ràdio no me'n senta, però estic ficant cometes, fem un esforç, no? Perquè són moltes hores, és molt dur, no dorms, és una prèvia molt xunga i un desmuntatge molt xungo, però al final dius, joder, però és que hem pogut donar, hem ajudat a aquesta associació a fer no sé què, o hem pogut donar no sé quants mil euros a no sé quin país perquè puguin construir X cosa, no? I dius, pues sí, he dedicat el meu temps lliure a fer un voluntariat, però ole mi... ole, que esto ha servido para esto, no? I és molt guai, no sé. També ho viviu així vosaltres? Bueno, la mateixa, sí. La recompensa de que surti bé i que els valors que la gent se'ls emporti a casa. Mm-hmm. Bueno, nosaltres no havíem vingut mai, aquest és el primer any que venim al festival, i només estant per aquí doncs hem anat parlant amb la gent dels food trucks i tal, que també hi ha uns que m'han dit que ja fa 8 anys o així que venen, i diuen que és el festi on se senten més acollits, que és una cosa més familiar, bueno, vull dir que si ho comparen amb altres llocs on posen el food truck, vull dir que ja es veu que es cuida molt doncs, l'ambient i, bueno, vull dir que... Probablement,
Sí, probablement també perquè hi ha una relació més enllà de lo professional, perquè molts venen aquí i potser pensant, ostres, si vaig a un altre festival, l'aforament és molt més gran i facturaré més, però potser venen aquí i diuen, és que aquí m'ho passo bé i ho gaudeixo i això que dius tu, no? Se senten acollits, intentem que se sentin acollits, perquè al final són igual de necessaris les persones que ens donen de menjar que les persones que ens donen de beure, clar. No? Nosaltres també quan hem ficat la ràdio aquí, quan hem vist la mà de gent voluntària que aquí hem dit, això ha de tenir veu, és que, vull dir, perquè al principi hem pensat, va, que passin els artistes o així, però creiem que tenia un paper molt important aquí, bueno, vull dir, com de que s'haurà de donar veu i és important que quedi registrat això. Que guai, és que això ho portem, o sigui, des de la producció, o sigui, tot està produït des del voluntariat, després algunes tasques específiques molt tècniques sí que hem de contractar gent, però la majoria de gent es baixa el caché també per venir aquí i també els artistes. Per tant, opa, és un esforç que tampoc et sap greu perquè no, o sigui, saps que anem totes a una i sí que és veritat que a vegades acabem tots els nervis de porto tota una setmana sense dormir perquè no surt això, però després la ressaca que et queda de quan s'acaba el festival. Ressaca emocional. Emocional, matisa emocional. Sí, sí, i ve tothom i et diu, uah, que guai, m'ho he passat superbé l'any que ve torno. I això és com... És gratificant, correcte, sí. Perquè, per saber el volum, o sigui, teniu algun registrat, quants voluntaris hi ha ara mateix aquí? Aquest any 167, 8, no sé... Al voltant d'això. És que no em puc imaginar la gestió de 160 persones més voluntàries. Altres, o sigui... Mentre això la Eva i la Marta ho fa molt bé. Més altres voluntaris que fan tasques específiques a les entitats, que aquests ja no els gestionem nosaltres, però sí, és una mica a vegades un trencaclosques, no? Fer quadrar a tothom, perquè a més, ja estan dit, no? Que van posar les seves prioritats, a vegades el que fem és, bueno, els hi donem dos torns que els agraden i potser el tercer ja... el fem que s'adapti més a les nostres necessitats, perquè clar, és això de vull anar amb la meva amiga i vale, sí, guai, però en aquest torn ens sobra molta gent i en aquest altre ens falta gent, doncs és una mica... Bueno, però jo crec que també, vull dir, que amb el format de festival que és, crec que és guai tampoc ser com una rigidesa, super, vull dir que vull dir, aquí ho he vist també del pal, hòstia, no anirem a marcar, vull dir que quan pugui passar, ho passarà, no? Bueno, sí, vull dir que ens adaptarem i que no passarà res. I és que les coses no? passaran, bueno, les coses passaran i per molt que insisteixi, sempre hi haurà algú que no es presentarà i no t'avisarà, per tant, estem preparats per això i estem preparats com, bueno, pues, si hem d'obrir això mitja hora més tard, pues obrim perquè és que no podem fer-hi res, què farem? Sí. Obrim mitja... No sé, per exemple, abans Merchant estava tancat perquè els voluntaris han fallat. Pues busquem algú altre que ho pugui assumir, però mentre no puguem trobar aquesta persona, doncs es queda tancat i ja posem un cartellet, ara tornem. I amb el tema del barri de Sant Cosme, no? Es diu? Sí. Mireu de que bueno, vull dir que la gent del barri s'impliqui aquí o com funciona? Bueno, vull dir... Això potser tu pots explicar millor la Carla, però estan les dones sàvies de Sant Cosme. Sí, exacte. Nosaltres des de fa, no sé, molts anys, moltíssims, les ajudants de cuina són les dones sàvies de Sant Cosme, que són un grup de dones d'entre... Sí, demà passaran per aquí. Oh, doncs no són la canya, són brutals. Us ho passaré superbé. O sigui, són espectaculars. Són dones entre 70 i 90 anys d'aquí del barri de Sant Cosme, que ens ajuden a tots els jaleus que muntem, sempre venen, i des de fa molts anys venen a fer ajudants de cuina, de canya. Són els que ens cuiden, ens donen a menjar totes, els artistes de producció, els voluntaris, és una passada. Després també hi ha alguns paradistes que són també del barri, tenim a l'Esplai, d'aquí de l'Esplai Gist. Què fan a l'Esplai? L'Esplai tenen una parada de menjar que fan perritos calientes, frankfurts, hot dogs, hamburgueses i coses d'aquestes, no? I pues intentem que sempre la gent del barri vingui aquí a col·laborar d'alguna manera, sempre dintre de bueno, i venen des de la primera edició. Sempre, i portem 15, és el 15è aniversari. I després, lògicament, el barri de Sant Cosme és un barri que sempre ens ha recolzat. Hem fet aquí el festival durant molts anys i la gent del barri, la gent que viu i treballa aquí, al final nosaltres treballem aquí, la nostra oficina està aquí a Sant Cosme. Vale. Pues, la gent que ens serveix el cafè cada dia, la gent que ens porta el menjar, pues, sempre intentem pues, cuidar-la
i repartim entrades a la gent del barri perquè pugui venir, no? Sempre. Mm-hmm. Impliquem el barri aquí. I, doncs, aquest matí, per exemple, fico aquí una anècdota. Aquest matí estava obert tot encara, la gent podia passar, no? I hi havia un senyor que viu aquí a Sant Cosme que dice, ¿qué estáis haciendo? Y digo, estamos montando un festival. Y dice, ay, pero yo vengo a pasear cada día por aquí, que volváis a cerrar. Y digo, no se preocupe, señor, ¿qué necesita? ¿Una entrada? Pues yo te doy una entrada para ti y su mujer. I el senyor ben content, me l'he trobat fa una estona allà, que anava amb la seva pulsa i dice, que guai esto que montáis, no? Mm. Bueno, pues intentem que la gent se senti, que no... Intentem que això sigui no només a Sant Cosme, també del Prat. És un festival del barri, mm-hmm. pel barri i pel Prat, al final, no? Mm-hmm. I una mica també ho viviu com... O sigui, l'experiència d'aquest festival, ho veieu com un parèntesi a les vostres vides? O és algo que hi ha durant tot l'any? O com ho viviu, això? Bueno, vull dir... És tot l'any, però s'intensifica les darreres setmanes. L'últim mes és la mort. L'últim mes, o sigui, setembre, vens de les vacances. Ja amb vacances costa, perquè al final sempre, no?, al setembre, a l'agost és... Fem feina això, per... Això per s'ha de fer, que no arribarà temps, s'ha de demanar ja. Correcte, i al setembre ja és... és setembre és la mort. Se'n va super, passa superràpid, setembre. Però, o sigui, ho parlava més a nivell de que durant aquests dies, doncs, tota l'estarxa que es fa... Bueno, ah, vull sí. dir que et trobes amb molt... Vull dir, clar, que és com un, és una data de l'any sí. que dius, uah, estic reunint amb molta gent, bueno, vull dir que durant l'any no et passa, clar, això, no? Bueno, vull dir, que ho viveu com algo, uah, que us agradaria allargar-ho més en el temps, o és com, ho vivim només una sola data... O sigui, seria molt guai allargar-ho en el temps sense tenir tanta pressió, eh? Sense aquesta pressió, són tres dies, porfa, ja està. Sí. Però sí que és cert que, clar, ara, sobretot a l'última setmana ara d'octubre i setembre, hòstia, però ens sentem més, ens trobem més i és molt guai trobar-nos totes, no? Ens demanem festa, les nostres feines remunerades per venir aquí a treballar. Clar, no, per això us deia que segurament, doncs, jo què sé, que les feines que pugueu tenir a part d'aquesta, doncs, que sí. es mouen unes altres coses, no? És una altra sí. vivència, és com, són coses que són més difícils de poder viure, no?, d'alguna manera, bueno, vull dir que... Bueno, jo aquí no puc opinar, perquè jo, la meva feina, més o menys, estic aquí, jo soc Fundació Esperanza, és Festival d'Esperanza, doncs, puedo dedicar-li hores a esto un poquillo. Llavors, ella sí que... No, és molt diferent la meva feina amb aquesta, però m'agraden les dues, per tant... Molt bé. Que si no portaríem tants anys fent això, saps? No. Al final. I durant tot l'any, perquè, clar... Clar, bueno, nosaltres durant tot l'any, clar... O sigui, vosaltres esteu organització, bueno, vull dir, com a producció també i això, no? Vale. Clar. Programació també la feu entre... O sigui, treballem amb diferents cercles. Està el cercle de coordinació, que és com una mica tot, i després tenim... programació, tenim producció, tenim comunicació, comunitat, que és el que s'encarrega més de voluntariat. Finances, no? Ens distribuïm una mica per cercles. Hi ha gent que està com a 40 i hi ha gent que està en un, no? Molt bé. I vosaltres què? Com, o sigui, la vostra està mare... Està assabentant de tot això ara, pobretes. O sigui, la vostra mare havia vingut a aquest festival? No, també enrere. És el seu primer cop. Ah, sí? Sí. Perquè som gent molt oberta a noves experiències, és això, que també sabien que és un festival que s'ajuda la gent, doncs, no sé, mola també posar-hi més ganes i dir, va, joder, vaig a venir. Saps? I el del Pulguila ho teníeu clar? O... És que nosaltres vam anar a un festival també, hi havia el tema del Punt Lila, i es feien com activitats dins del Punt Lila i ens pensem que seria una mica igual i és com, en aquí és com un punt de reforç, si hi hagués alguna agressió, doncs és per estar pullant a la persona que li ha passat. Mm-hmm. I llavors és com que ens va agradar molt aquest tema i, o sigui, no ha sigut com el mateix, però també doncs, és un punt que ens agrada estar. Ser-hi, com que no tira el nostre pollo també. Mm-hmm. Sí. Doncs no sé, voleu afegir alguna cosa més o...? Que és molt guai tenir la ràdio aquí, mai havíem tingut una ràdio, em sembla, en directe, bueno, en directe o bueno, aquí en el parc, i és molt guai, la veritat que és. Doncs anirem fent passar gent aquí. Olé! Les dones avies serà molt divertit, ja veràs. Te vas a reir mucho! Sí. Doncs res, moltes gràcies per... Moltes gràcies a tu. A vosaltres. Merci. Adéu, xau, xau. Xau, xau, com si t'ho veia colgat. Estoy sorda, adéu.